fugiren per un camí tortuós. I els nens, mentrestant? Oh, no sospitaven pas que els havien abandonat. El pare i la mare ens han deixat sols, però jo sé com tornar-vos a casa. Seguiu-me! Quina delícia! Com es patega, oi? Quina carn tan bona! Estic tan tip que el rebentaré. I tu? Jo també estic tipa. On deuen ser ara els nostres pobres fills? No diu res? Espòs, parla. I vosaltres, nens, que sou aquí escoltant, recordeu on eren els 7 germans?